Un treball acadèmic és un text original elaborat sobre un tema i ha d'estar redactat seguint unes pautes. En aquesta presentació s'explica l'estructura bàsica d'un treball acadèmic, que pot variar segons el tipus, com ara un treball fi de grau, treball fi de màster o una tesi, i l'àmbit d'estudi. L'estructura bàsica, en línies generals, ja que alguns d'aquests elements podrien estar o no inclosos segons el tipus de treball, estaria composta per parts introductòries amb una portada, resum, índex, introducció, dedicatòria, el cos del treball amb un marc teòric, objectius d'investigació, metodologia, resultats i conclusions i materials de referència, com ara referències bibliogràfiques, annexos i glossari. Es prendrà com a exemple aquest treball de fi de grau de la Universitat d'Alacant que va rebre un premi. La portada és la porta d'entrada al treball i ha de contenir el títol, que ha d'ocupar un espai destacat, l'autoria, la signatura i les dades del tutor o tutora. A més, s'inclouran el lloc i la data de realització del treball. El resum és una breu descripció de les idees principals del treball, en el qual s'incorporarien les paraules clau. Sumari o índex és la taula de tots els continguts del treball amb la indicació de les parts i la seva paginació. L'última part introductòria del treball és la introducció. En aquesta es presenta el tema central del treball, on es descriu l'estat de la qüestió, els objectius i la metodologia emprada. Té la funció de contextualitzar el projecte. En el cos del treball s'inclou, en primer lloc, el marc teòric, que és el marc de referència en el qual es recopilen antecedents, investigacions prèvies i consideracions que donen suport teòric i contextual al treball. Els objectius representen la finalitat que es persegueix o el propòsit de la investigació. S'han d'especificar tant l'objectiu o hipòtesi general com els objectius específics. Una altra part important del cos del treball acadèmic és la metodologia, és a dir, els materials i mètodes emprats per a la recollida de dades a partir de les quals s'extrauran els resultats i conclusions del treball. En un treball d'investigació, els resultats, la discussió i les conclusions són parts diferenciades però connectades. Els resultats mostren les troballes de manera objectiva sense interpretar. La discussió interpreta i contextualitza els resultats comparant-los amb estudis anteriors. I les conclusions sintetitzen les troballes clau, destaquen les implicacions i proposen futures línies d'investigació. En la part final del treball s'inclouen les referències bibliogràfiques, la bibliografia, que són totes les fonts utilitzades en l'elaboració del treball. I l'annex, que s'inclou al final, és material addicional o complementari per a corroborar els arguments de la investigació, instruments, estadístiques, transcripcions d'entrevistes, etc.